Me van dir que tenia la enfermedad de Cushing. Jo no sabia el que era, no l'havia sentit mai, no podia fer molt de coses que jo abans feia. Són de Palma, Mallorca, me va tratar l'endocrino i me va dir te tenc de desviar a l'unitat de Sant Pau, que tenen cas d'això i te trobaràs allí millor. Me van operar, ha anat molt bé. Què tal el viatge? Bé, ha anat molt bé. Doncs avui tens una llencam. Ja saps que ara primer a les 8 tindràs una visita amb el abans de tornar-no. Sí. Després, quan acabis, ressonància. Existeixen una sèrie de dolències dins de les malalties que afecten a menys de 5 persones per cada 10.000 habitants. És el que coneixem com malalties minoritàries. Donat l'expertesa que tenim en el nostre centre en aquest grup de malalties, rebem de manera històrica des de fa molt temps tant malalts de tota Catalunya com de la resta d'Espanya per atendre'ls. Dins d'aquest circuit, de fet, existeix una sèrie d'acreditacions. En el cas de Catalunya tenim les xarxes i unitats d'expertesa en aquest circuit, que s'anomena XUEC. En el cas d'Espanya existeix els centres i serveis d'unitats de referència anomenats CSURS. El nostre centre està acreditat per oferir ambdues sortides tant a malalts de Catalunya com a malalts de la resta d'Espanya. Per un altre cantó, existeixen una sèrie de connexions entre els diferents països d'Europa que tenen aquest tipus de dispositius que s'engloben en el que anomenem les xarxes europees, els European Reference Networks. Se quería presentar el comité sobre todo para decidir el manejo de esta paciente tras el episodio de neumonía está con leishmaniosina y prednisona. Des del punt de vista extraarticular no està ben estudiat, això. O sigui, està mal estudiat des del punt de vista articular. Bueno, hay artículos que diuen que a nivell pulmonar, si tienen más PTP se relaciona con más... Són malalts que tenen un recorregut diferent als que tenen malalties comuns i això requereix una atenció més especialitzada, més propera. I amb aquesta intenció creiem aquest nou programa per donar força a una cosa que ja fem en Sant Pau des de fa molt temps, perquè volem donar-li un nou pas, un nou impuls. Desenvolupem aquest nou programa de malalties minoritàries, perquè són malalties que requereix un abordatge més multidisciplinar, en el que participen molts serveis, molt facultatius de diferents especialitats, assistencials i no assistencials, per donar-li la millor atenció. Un dels punts forts del nostre programa és gestores de casos administratius referent per millorar la coordinació entre nosaltres i la comunicació, per simplificar la seva atenció, sempre amb l'objectiu de millorar la qualitat. La complexitat dels pacients amb malalties minoritàries és bàsicament que hi ha pocs professionals que siguin experts en el tema i costa que els mateixos professionals que no estan habituats a veure aquest tipus de patologia caiguin en què aquest pacient pot tenir realment una malaltia minoritària complexa. Aquí a Sant Pau estem realment volcats a la recerca en malalties minoritàries. L'Institut de Recerca consta en 18 grups dedicats a diferents tipus de patologies minoritàries, que això vol dir uns 300 professionals aproximadament dedicats a la recerca de les malalties minoritàries per aconseguir poder avançar en el diagnòstic i el tractament d'aquestes patologies. Lucas tiene una encefalopatía epiléptica y del desarrollo por la mutación en un gen. El gen se llama SLC6A1 y ese es el nombre de la enfermedad, porque aún no tiene un nombre propio. A día de hoy en España hay 11 casos que conozcamos. La familia se destruye. Al principio viene un huracán a casa. Entra la incertidumbre, hay que asimilar, hay que pasar un duelo muy complicado, hay que aceptar y son muchas cosas complicadas. No sabes nada. Pones en Google el nombre y no te sale nada. Lo siguiente que pasó fue conocer a las otras familias. Esto fue una ayuda impresionante. Les malalties minoritàries, a l'edat pediàtrica, moltes d'elles debuten i per això el pediatre que rep aquests pacients ha de tenir en ment que, a banda de les típiques malalties que tractem de forma més habitual, alguna d'aquestes malalties podria acabar sent una minoritària. Llavors, des del nostre servei, una de les coses que estem fent en els darrers anys és especialitzar-nos i potenciar aquesta àrea. Ens ha ajudat molt l'excel·lent servei de genètica que tenim. La veritat és que a Sant Pau tenim molta sort en poder accedir a les proves que a nivell de diagnòstic genètic són les més avançades i ens permet fer un diagnòstic complet de totes les malalties genètiques que sabem que existeixen i també inclús detectar mutacions de malalties que encara no estan definides. Una de les característiques més bones que té Sant Pau és que és un hospital que té pediatria i també té adults. La comunicació a la família és una situació molt delicada i realment ens hem d'esforçar molt en buscar que tinguis molta estona per fer-ho. El més important aquí és que estem comunicant no una mala notícia, sinó una bona notícia. Aquest nen ja tenia una malaltia. Li estem posant un diagnòstic i aquest diagnòstic en els darrers anys i en molts casos ja comença a tenir un tractament. Investigació d'un fàrmac
per una malaltia minoritària, un fàrmac que té la denominació d'orfe, què es trobarà? Doncs d'entrada que hi ha una població de malalts molt petita. Quan treballem amb investigació sempre hi ha comparador, o sigui, sempre fem el fàrmac, el nou, versus el comparador. En aquest cas és una malaltia que no tinc tractaments, llavors moltes vegades són estudis que es fan sense comparador. No obstant, sí que és molt important seguir la recerca perquè és l'únic camí que tenim amb aquests fàrmacs. Sí que és veritat que ara hi ha molts incentius perquè les indústries treballin i facin investigació amb malalties minoritàries. Molts pacients no els curem, no? És una malaltia que no sol tenir un tractament, però sí que els podem anar a fer un seguiment i els experts del tema els podem ajudar molt perquè la seva qualitat de vida en un futur sigui molt millor.